Un aplaudiment. Vale, prou, ara després-me. I des d'Hongria, Naviolant d'Hongria. Un fort aplaudiment. Més fort, així més fort. Bé, us explico. A veure, molt d'aplaudiment per Naviolant, perquè gràcies a ella jo, que soc Jaume I, vaig conquistar i conquerir València. Però fallant, poquet aplaudiment perquè m'ho va posar molt difícil. Enteneu? Poquet, prou. Bé, comencem. Jo, com tots vosaltres, tenia un pare i una mare. El meu pare era rei. Pere II, entonces no el dien el catòlic, però després va ser el catòlic. Val? Gràcies. No, jo també em riuria, no sé per què, però em riuria també. Mireu, mon pare va ser molt valent i va agarrar i va portar l'espasa i l'escut de Miramamolín en la batalla de les Navas de Tolosa, això ja ho veureu 12-12, ja ho escriureu demà. Bé, va portar al papa Inocencio III, li va portar l'espasa i l'escut, i el papa va dir: que valent eres, seràs d'avui l'alferes de la cristiandat i tindràs que anar contra els morets que encara queden a Espanya. Però jo encara no havia nascut, va dir, tenia 4 anys, però bé, els efectes com si no haguera nascut. Perquè sabeu què va passar? Mon pare, si ho faig llarg no ho digueu, xicos, mon pare, sabeu què passava? Que, com sempre estava de guerra, no se'n recordava de ma mare. Maria de Montpeller feia, i el meu home està, no el trobava. Però un dia li va fer una encerrona ben feta i vaig néixer jo. Eixa encerrona, ho pregunteu als mestres i ho explicaran, va estar ben feta. Quan estava en el llit van entrar 6 bisbes, tota la cort, tots allí. I va dir, heu vist com sí que és fill del rei? I va ser fill del rei. Sabeu quin nom em van posar quan vaig néixer? Pere, no? Pere. Però ma mare va dir, no, com és fill meu, posaré 12 ciris, i va posar 12 ciris, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. 12 ciris, tots encesos. I va dir, el darrer que s'apague, l'últim que s'apague, eixe serà el nom que li posaré jo al meu fill. I va ser Jaume. I per això em va posar Jaume. Però a mi em diem Pere Jaume i al final em va llevar la mare Pere i em va deixar Jaume. Sabeu per què em va llevar Pere? Perquè mon pare em va agarrar i em va donar a un altre home i vaig estar 4 anys tancat en aquest home i fins a 5 anys no vaig veure mon pare. Us pareix bé això? 5 anys sense veure mon pare? No n'hi ha dret. Al pare n'hi ha que veure'l i dir-li, ajuda'm a fer els deures, o millor fes-los tu, papà. Sí? Què és millor que els faci el papà que nosaltres? Sí o no? Pues jo no tenia papà per fer els deures, me ho tenia que fer. I el meu cosí, espera un segon, senta't una miqueta, senta't, gràcies. Que això és un senyor, perquè fer casa a la primera. Perquè hi havia senyors que no feien casa a la primera i n'hi havia que anar a per ells. Però bé, mireu, després va passar que jo vaig agarrar i em van casar, perquè als 10 anys ja era rei, 10 anyets, com els que van a quart i ara rei. I després, als 13 anys, em van casar en una xica que no era Naviolant, li dien Leonor de Castella. I tenia 13 anys. Perdó, jo 13 i ella 15, ai, com estic jo. És l'edat, em queda un any per jubilar-me i es nota. Escolteu, total, que, vista la situació, va agarrar i va tenir un fill que li diem Pere. Però, escolteu, quan va arribar una vegada i va quedar en un amic que li diem Blas de Alagón i li va dir, Blasco de Alagón li va dir, escolteu,
ahir a València n'hi ha unes terres formidables. I van baixar a pegar una volteta i quan va arribar va veure un riu i va veure una negra ballant i cantava esta cançó. Jove la vaig trobar, ai la jove negra, i aparegué la nit, tota ella fosca, però al somriure, la lluna vaig veure, i ara feia Abdil, Solutil, Abrastil, Ultaicabla, com se'n va la nit, com fuig la nit. Ara tots els pares, deixa enrere l'alba, ara tots mestres, deixa enrere l'alba, deixa enrere l'alba, deixa enrere l'alba, ja s'ha acabat. Quan vaig veure i vaig dir, Jaén, que era el rei Moro, tu, eixe territori té que ser meu. Però Jaén, mireu el que em va dir. Jo, vaig al meu pesar, el donaré este territori, a pesar d'haver portat així tots els melons i plantar tomàquets i taronges i plantar de tot així, i ara ho tinc que deixar i anar-me'n i tens que cultivar-ho tu tot. Jo li vaig dir, no vull diners teus, no vull que sigues feudatari, perquè m'acabe de casar en una dona que és la més guapa del món, que li diuen Naviolant d'Hongria, la meva segona dona. I ja no en vull altra. Però Naviolant em va dir Naviolant, tu com que era... On dirà ella? Diso. És que és difícil de dir. Jo tu el vull molt, però més els meus fills. Així que tot el que conquerisques a partir d'ara serà per a ells. Si no, no em case. Total que em va dir, Jaume I, ja no el quedes tu en Barcelona. Agarra els trastos i vés-te'n. Jo vaig agarrar les meves tropes, i ara anem a cantar una cançó tots junts, i vaig dir, tropes, tenim que anar cap allí. Però què va passar? Que van quedar en Teruel i no va vindre ningú a ajudar-me. Me'n vaig anar a Penyíscola i van perdre. Jaén em va guanyar. Sí. Jaén, que havia... Vol que lluitem? Lluitem. A veure. Va guanyar ell, esta vegada. I jo vaig tornar i li vaig dir a la meva dona Naviolant, diu, mira, prometo una cosa, que no passaràs les Terres de l'Ebre fins que no conquistes València. I vaig alçar a veure els meus soldats que s'alcen parats, tots. Atenció, anem a cantar. Jaume I tenia 100 soldats. Jaume I tenia 100 soldats. Jaume I tenia 100 soldats marxant al mateix pas. Ajudeu-me. Ali, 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 xup. Ali, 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 xup. Ali, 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 xup. Ali, ali, xupa, xup. Senteu-se? En això que arribaren... Moltes gràcies. Els soldats bons són els que estan callats ja, Arribàrem a Borriana i vos fèrem en tota Borriana. Saps? Arribàrem al Puig i els soldats estaven supercansats. Anaven, que no podem caminar, que tenim set. Sabeu què va passar? En la muntanyeta de la Patà, que podeu anar al darrer diumenge d'octubre a veure, vaig agarrar el Iolaca i li vaig dir, cavall, vine per ací. El cavall va vindre i se'n va anar i li va pegar a una roca. Xufa! Li va pegar un panet, una xufa, a la roca i va començar a brotar aigua. I tots van veure. I van tindre tanta sort, col·loqueu la senyera... Isidre, col·loca la senyera ahir, que anem a prendre València. I total, que vam arribar i van dir, Jaén,
tú no me rendís. Jaén, rendiste ya València. Jo no me rendís. Jaén, no menjaràs ni prendràs res. Rendiste. Que no me rendís. Ell no se rendia. Jo vaig anar i vaig prendre Russafa. I Russafa era com el Corte Inglés actual, on està el Corte Inglés. Nosaltres entràvem i eixíem els cristians com si Reis Moros mirant-nos. Però el 28 de setembre van alçar la senyera, o el teu veí, alça-la per amunt. Alça-la, un aplaudiment, Xea. I em va dir: deixa anar a la meva trapa i t'entregaré València, però deixa-los que puguen arribar hasta Cullera i Dénia. El castell de Cullera i Dénia vull que me'ls deixes durant 10 anys. Així no ho van fer. Jo li vaig dir 10 no, seran 6 anys. 6 anys tens perquè se'n vagin tots. I en la torre de l'Ibufat, un aplauso per Isidre, per favor. Escolteu, en la torre de l'Ibufat d'alçar. I sabeu què va passar? Que van entrar deixant-li Jaén, i ara se'n va anar, un aplauso per Jaén, el rei Moro, i ell se'n va anar. I el dia 9 d'octubre vàrem entrar, per això el dimecres era festa, vàrem entrar les tropes cristianes en Naviolant davant. Naviolant, mira per aquí sí que anem a cantar tu i jo. Atenció ara, perquè ara anem a cantar els cavallers. Els seus de tots. Som els cavallers, i el que no tinga res no té dret a l'armadura, i el que diga que no té dret a l'armació. Atenció, cavallers, la mà dreta entra en acció.